Abans volem donar-vos unes quantes idees per poder fer aquest estiu. Són els nostres especials d'estiu amb el Carles Sánchez i l'Anna Boades. Com esteu? Què tal? Molt bé. Em sembla que porteu propostes una mica bèsties. Doncs sí, sí. Avui, Xavi, et proposem sortides arreu de Catalunya, però relacionades amb els animals. Ah, molt bé. O sigui que els més menuts de la casa preneu nota perquè us pot interessar especialment. Va, doncs qui comença? Jo. Vinga. Vinga. Començo amb força per una proposta, bé, una que es pot dividir en dues activitats pràctiques. En primer lloc, una visita guiada al Centre de Recuperació d'Animals Marins de la Fundació CRAM. El CRAM és un centre capdavanter a Europa especialitzat en clínica i rescat de tortugues, cetacis i aus marines. Es troba al Prat del Llobregat, just davant del mar, i està obert a tot el públic. Aleshores, allà, què hi trobareu? Doncs, entre d'altres espècies, tortugues marines que a vegades passa que queden atrapades a les xarxes de pescadors o que les troben enmig del mar ofegades perquè s'han menjat algun plàstic i aleshores les ajuden a recuperar-se. Ara estem veient unes imatges d'un dels rescats, d'aquests que us comentaven, que el podeu viure en directe si aquell dia doncs, estan fent precisament aquestes pràctiques. Un dels moments més emocionants és aquest que veieu ara, en què alliberen les tortugues i les deixen al mar. Aquesta visita és per tots els públics, dura una hora i mitja aproximadament, i, important, els diners de l'entrada són destinats a tenir cura d'aquests animals. És a dir, que si a més de passar-vos-ho bé, també el que fareu és una donació per una bona causa, que és tenir cura dels animals. Molt bé. Aquesta és la primera activitat. En tens una altra. Sí, però també el CRAM, eh? L'altra activitat és que doncs, us proposem una ruta dins dels espais naturals del Delta del Llobregat, eh? Un lloc bastant desconegut per molta gent i que, de fet, està enmig de l'àrea més poblada de Catalunya, al costat de l'aeroport del Prat, que sí. Això sobta una miqueta. Les persones que han fet aquesta visita diuen que una de les coses més sorprenents és que veuen una gran quantitat d'aus aquàtiques, que són algunes de les que fan la ruta migratòria entre el nord d'Europa i l'Àfrica. I, a més, podreu veure amb tota tranquil·litat el delta del Llobregat, que consta de les platges, les dunes, la pineda de Can Camins, i us explicaran les transformacions d'aquest delta des dels seus inicis fins ara. Perquè, clar, el delta del Llobregat ha patit moltes transformacions durant tot aquest temps. No, és interessant perquè realment està molt a prop de Barcelona i és un ecosistema molt particular que costa de trobar i s'hi veuen coses molt interessants. I aquesta segona visita, en una horeta, la podeu fer. Les podeu fer combinades, si voleu, o bé de manera individual. I fins i tot també us podeu fer voluntaris del CRAM. Per tant, moltes coses a fer al CRAM, eh, centre? Perfecte. Va, Carles, ara tu. Doncs si parlem d'animals, hem d'aturar-nos forçosament als zoo de Barcelona. Preneu nota perquè de l'1 al 5 d'agost, de 9 a 4 de la tarda, els organitza una activitat per als més joves. Està organitzada en tres grups, de 5 a 7 anys, de 8 a 10 i d'11 a 13. I es tracta de que per uns dies els nens i nenes coneguin les cries i els cadells del zoològic de ben a prop. Aquí tenim alguns d'aquests animalons que tots coneixem d'haver-hi anat algun dia. I aprofitant el naixement de molts animals durant la primavera, doncs el centre ofereix la possibilitat d'endinsar-se en l'estudi de la reproducció dels animals vertebrats. Eh? Ja ho veieu que la majoria són mamífers. No, no ens posarem a tocar serps verinoses ni res d'això. Són animals més aviat afables i molt xulos. I en 5 dies els infants aprenen doncs, a preparar el menjar d'algunes espècies i descobreixen quin és el seu ecosistema i costums habituals. Cada dia es treballa un grup de vertebrats i es realitzen activitats amb els animals de la col·lecció zoològica, que es diu. I a més, després de dinar, hi ha una estona d'esbarjo amb els nens que practiquen doncs, tallers a l'aula i mitjançant diversos recursos els educadors, que hi ha uns monitors especialitzats allà, Xavi, no et pensis que deixen els nens allà davant dels animals, no? Hi ha uns professors No patiu per això, que els nens i nenes estaran molt ben atesos i entendran perfectament i de primera mà els conceptes que hagin après. I encara n'hi ha una altra d'activitat molt interessant. Per cert, recordem que hi ha una web, la web del zoo, molt interessant, zoobarcelona.cat. Ja la podeu visitar i informar-vos dels tallers sobre els homínids. Els dies 5 i 6 de setembre, els nens i nenes de 5 a 13 anys i de 9 a 4 ja poden inscriure's a aquesta activitat. Ajudem els primats. I, caram, doncs, mira, és que són preciosos. La cria d'orangutà... Es poden fer moltes coses al zoo de Barcelona, pel que estic veient. Doncs sí, la veritat és que sí, és bastant didàctic i molt lúdic i jo, si tingués 13 anys, correria apuntar-m'hi perquè ho trobo molt, molt xulo, mami, tals. És que són una passada poder conèixer els primats
de primera mà. I a més ens ensenyaran o coneixeran els més joves... Clar, Vital, aquest s'ha animat. Sobretot la importància de la preservació d'algunes espècies i per què cal tenir cura de, doncs això, els primats que tan importants són per l'ecosistema. Molt bé, doncs, Anna, continuem anant una mica més lluny de Barcelona, no? Sí, sí, anem a la Gossera de Mataró. Si us agraden els gossos, una altra activitat que podeu fer aquest estiu és fer-vos voluntaris de la Protectora d'Animals de Mataró. Abans comentàvem, és una activitat que no només es pot fer a l'estiu durant tot l'any, però nosaltres la volem destacar ara. Si entreu al web, us expliquen quines passes heu de seguir per ser voluntaris i també us conviden a conèixer la normativa i la manera de treballar del centre. Per exemple, la feina dels voluntaris es fa només en cap de setmana, de 9 a 2 del migdia. Bàsicament consisteix a passejar els gossos durant un màxim de 30 minuts al dia i a fer teràpies amb els animals. En cap cas, això és important, els voluntaris netegen ni manipulen les eines o el material de manteniment. I per ser voluntari, doncs us heu de registrar el punt d'informació del refugi, presentant el DNI, i heu de signar un compromís d'acceptació de la normativa del centre. El millor que podeu fer, jo el que us recomano, és que navegueu per la pàgina de la Protectora, perquè allà també podeu fer adopcions, donacions, apadrinaments i també acollides. Per tant, teniu tota la informació allà molt completa. Sí, senyor. I, a més, doncs, ajudarem aquestes protectores que normalment a l'estiu acostumen a rebre molts més gossos del que és normal, perquè hi ha gent que no té cor o no té entranyes o li falta alguna cosa dins del cap i abandona el gos abans de començar les vacances. O sigui que si aneu a la Protectora de Mataró i a qualsevol altra protectora de Catalunya, podeu adoptar un gos o ajudar els gossos, doncs, que hagin quedat abandonats. Va, posem-nos una mica més alegres. Sí, home. Carles, acabem en un entorn paradisíac, anem fins al Parc Natural del Delta de l'Ebre, un paradís per als aficionats a la ornitologia. Ja ho sabeu, a totes aquelles persones aficionades als ocells. La primera proposta és un recorregut per la llacuna de les Olles, que és la més petita del Delta. Aquesta és una de les àrees més tranquil·les de la zona, perquè les reduïdes dimensions de la llacuna, doncs, faciliten l'observació de les aus i la seva situació ens ofereix la possibilitat de descobrir aquest entorn natural de primera mà. I encara tenim una altra proposta en aquestes terres de l'Ebre, que és l'Ecomuseu, el Delta en miniatura i sense tants mosquits aquesta vegada. Així doncs, ja podeu informar-vos a terresdelebre.org i trobareu tota la informació sobre aquestes projeccions i espais interpretatius que en recreen els ambients naturals i humanitzats. És el riu, el bosc, la ribera, les barraques museu, i simultàniament han dissenyat per a totes aquelles famílies que us hi vulgueu acostar una engrescadora activitat destinada a conèixer l'entorn i també passejades en bicicleta d'un tram bastant suau, uns 10 quilòmetres en bicicleta per viure de primera mà al Delta de l'Ebre, que recomanem sempre des d'aquesta secció. Molt bé, tens tota la raó, Carles. Doncs són quatre propostes per fer aquest estiu, quatre propostes que, en fi, podríem haver trobat d'altres i en trobarem més, i torneu a venir, perquè la nostra idea és donar idees a la gent, perquè no volem que la gent es quedi a casa aquest estiu. Què passa? Jo vaig parlar de la ruta de la patata i, com que em dic a Neuades, aquesta setmana es farà la ruta de la patata. Prepareu-vos. Tenim una amenaça sobre la taula. Exacte.